En aquest vídeo farem un índex i numeració de capítols. Aquí tinc un llibre simulat. He anat posant títols de capítol seguit d'un text simulat. Si miro quin estil tenen, tots tenen estil cos de text. Això ho canviarem. Anirem aquí i li direm que els títols de capítol són encapçalaments 1. He d'anar posant-los tots un a un. Ho hagués pogut fer mentre escrivia el llibre. Això només és una demostració de com es fan els índexs. Entre títol i títol he posat text simulat. Jo ho he fet d'aquesta pàgina. Em vaig a aquesta pàgina, li dic si vull un paràgraf o paraules, quantes en vull, 54 paraules, llistes, personatges, 54 paràgrafs. De quin text? De qualsevol d'aquests. I ara agafo un tros fins aquí, el copio, torno al processador de text i el poso a sota de cada un dels títols de capítol que he escrit. Continuo posant els encapçalaments, crec que en tinc 18, un a un, perquè em surtin després en l'índex. Ja em queda poc. Aquí me'n deixaré un, perquè es vegi que el puc posar en qualsevol moment. I acabo, aquest és l'últim. Molt bé. I aquí, perquè es vegi, hi ha un que m'he deixat que el posaré després. Molt bé. Me'n vaig on vull que estigui l'índex. Aquí davant, me'n vaig a insereix. Taula de continguts índex, taula de continguts índex. Aquí veiem com quedarà. Puc amagar la previsualització. Aquí tinc el títol que em posarà. En el meu cas li canviaré i li posaré índice. El tinc protegit contra canvis manuals, així no em puc equivocar, me'l farà automàtic, i al dir-li d'acord me'l posa aquí. Veieu que em marca tots els capítols. El fons és gris, però és només mentre l'estic editant. Si miro com quedarà imprès, em quedarà amb el fons blanc. Molt bé, alguna coseta per canviar. Aquí tinc els títols, el text, i aquí m'ha fet l'índex amb el número de pàgina. Si el vull, el puc editar. Aquí tinc com quedarà. El primer i l'últim és l'enllaç, al principi de l'enllaç. Número de capítol, que ara el posarem, l'entrada, la tabulació i el número. I cada un d'ells el puc clicar i editar. Em quedarà així el text, el farciment, els puntets i el número. Si jo clico aquí, em deixa editar l'enllaç, el número, l'entrada, els puntets de farciment, si vull posar una altra cosa en comptes de puntets d'aquí, i el número. Molt bé, d'acord? Ara voldria posar números als capítols. Me'n vaig a eines, numeració de capítols. En aquest cas només tinc un nivell de títols. Aquí em diu número, cap, li vull posar numeració romana. I després de la numeració romana m'agradaria posar-li un puntet. Així. Aquí dalt es mostra com quedaria. Li dic d'acord i me'ls fa tots de cop. Aquí en tinc un encara per fer, però l'índex aquest no ho mostra, però puc anar amb el botó dret i dir actualitza l'índex. I ara me'ls ha fet tots. Si jo vull anar a modificar-lo, em diu que no em deixa, que només ho pot fer-ho de manera automàtica. El que puc fer ara és anar amb el control i clicar-ne un, la casa de la muntanya, clico aquí i se'n va a la casa de la muntanya. Ara inseriré aquest. Aquest no l'havia posat,
En qualsevol moment puc posar i treure capítols. Me'n vaig aquí i dic que és un encapçalament i m'ha posat entre l'11 i el 12. Ara torno a actualitzar això cada cop que faig un canvi i me'l posa aquí. Molt bé, doncs ja hem acabat, anomena idesa. El que podríeu fer ara és anar posant títols de capítols, posar text fictici de qualsevol pàgina, tornar a posar un títol de capítol, text fictici, etc. Fins a acabar com si fos un llibre. I després anar a la primera pàgina i dir que voleu inserir un índex. I després podríeu posar d'eines numeració de capítol. Doncs fins aquí.